Quan tornem a la plaça, la gent surt de missa. Reconec immediatament el poeta. El conec pels retrats. Avança, s'acosta a nosaltres. És una figura inconfusible. Si no hagués vist mai cap retrat d'ell, també l'hauria conegut. Ara passa pel costat nostre. Sento la seva veu. Ens mira, sí. D'unes quantes passes lluny el seguim. Va camí de casa seva. Sí, estic decidit. Faré la visita sense vacil·lacions. Hi tinc dret. Jo vull ésser d'aquesta minoria per als quals el geni, la glòria i la immortalitat són més poderosos que la riquesa, que el plaer i que la puixança social. Soc un aprenent de poeta i vull postrar-me davant un mestre de poesia. Què li vaig dir? De què li vaig parlar? Com vaig comportar-me? Avui tracto de reconstruir la visita, de reunir els meus records. Tinc una sensació de vergonya, igual que aquell dia, quan vàrem sortir de casa seva. Casa seva? No vàrem passar del jardí. Les galtes em cremen, com en aquell moment, quan ell, en acomiadar-nos, em posà uns quants diners a la mà. Per què no vaig refusar-los? Me'n mancà la força. Jo no havia demanat res, no havia ni fet el pobre. No m'havia planyut en cap sentit, al contrari. Vaig exagerar la confiança en mi mateix i em vaig mostrar joiós de recórrer Provença a peu. Però ell devia endevinar i ens va voler socórrer amb unes monedes que jo havia d'haver refusat. Però no vaig poder. I havent entrat a casa seva amb el cor com una catedral en dia solemne, em vaig sortir confús, avergonyit, humiliat. La serventa obre, avisa, sense invitar-nos a entrar a casa. El nostre aspecte no és pas brillant. Ens esperem al jardí davant la porta. A un costat, per una finestra oberta a l'esquerra nostra, es veu una cambreta amb una taula escriptori. Neguitós, Puig es desespera. Mistral surt, amb una bonhomia maliciosa als ulls. Els reconeix d'abans. Ells es presenten com a dos catalans devots de la seva obra. Sèiem tots tres en un banc del jardí davant de la porta de la casa, sota unes branques de fullam espès. Quin arbre o planta era? No ho recordo. Probablement no m'hi devia fixar. Només recordo que el fullam era espès i que sèiem a la seva ombra, ell enmig de nosaltres dos. Mistral pregunta com és que els agrada fer de vagabunds. Es queden desconcertats. Puig li diu que és un escriptor en l'aprenentatge de la vida i que ha volgut manifestar-li els turments del seu esperit. Mistral recorda el viatge per Catalunya, pel Camp de Tarragona, que diu s'assembla a la Provença, dels seus amics catalans, del passat comú, del present distanciat. Fou llavors que la serventa es presentà a anunciar que el dinar era a punt. Per un moment es creuen que dinaran junts. Pobre de mi! Qui érem nosaltres per dinar amb el gran home, l'immortal? Mistral pregunta quins són els seus plans. En saber-ne que volen continuar en direcció a París, es posa la mà a la butxaca. Es va treure la mà de la butxaca i me l'allargà per al darrer comiat. Jo li havia vist la intenció. Havia notat el forfolleig dels dits. El meu amic també. Dins la seva mà vaig tocar unes monedes. Jo vaig apartar la meva. Joanet. No hem vingut pas per això. Les galtes em cremaven. El meu amic amb el cap em deia que acceptés. Jo crec que Mistral ho va veure. Sense dir una paraula més, em va prendre la mà enèrgicament i m'hi posà les monedes. Jo les vaig prendre, no vaig donar les gràcies. Vaig passar la porta d'esquena a Mistral i la confusió no em deixava girar els ulls enrere. Tot havia canviat. Després, amb la seva almoina a la mà, Mistral em semblava un home com tothom, com qualsevol senyor de poble. Ell s'havia comportat com un burgès que a l'hora oportuna sap ficar-se la mà a la butxaca per treure's uns importuns del davant, i jo com un captaire. Ell havia estat vulgar, i jo idiota.